Bueno, ara té la paraula, jo li dic al senyor Wikipedia, que segur que no està ben dit, i tal, a l'Àlex Hinojo, que és director de l'Amical Wikimedia i que ja ha posat per títol a la seva intervenció Biaixos cognitius i ètica informativa. I anem a veure què dius. Bona tarda. Aquí hi ha molta de les meves fonts, i, o sigui que fa cosa. Internet és un canvi d'escala, bàsicament. Jo vinc a parlar-vos de la informació. Tots sabem que vivim en la societat de la informació, que estem basats en dades, però informació no és el mateix que coneixement. A mi m'agradaria una societat del coneixement. I parlaré d'alguns aspectes sobre com en relació a la informació. Val? Un d'ells és l'autoritat. Vivim, gràcies a internet, en un entorn on hi ha més emissors i més receptors que mai. Val? Això és bo. Què passa? Que això s'ha carregat el cànon clàssic de qui podia parlar, qui no podia parlar. Hi ha més soroll, hi ha més gent que parla de pipi caca, hi ha més odi, hi ha més de tot. Però en general hi ha més veus, i això és bo. S'ha ampliat la base, allò que no volíeu dir. Quan un sistema amplia la base, en general millora, però també guanya en complexitat. Diguem que si partim del principi que el coneixement no és un bé escàs, per què? Perquè es pot copiar, si jo sé una cosa i te l'explico, tots dos la tenim, no és com la cervesa que s'acaba, és un tema, estar en una societat de la informació que podria arribar al coneixement, en principi seria una cosa bona. Què passa en aquest sentit? Que hem arribat a un moment, estem en un moment de massificació, ja tothom parla i hem perdut les jerarquies. Val? No, tenim, necessitem un filtre i els filtres ens els donen aquelles empreses. Necessitem repensar el cànon. Existeix un cànon? El cànon és més divers? El cànon és necessari? Bueno, són preguntes que ens hem de fer en base a molt poc temps que hi ha hagut un canvi des que va sortir internet. Una altra de les meves dèries en base a la informació és la traçabilitat. Fa poc temps, durant el segle XX, tot el que és la cadena de producció va guanyar en traçabilitat. Ara mateix podem saber si els ous són de tipus 1, 2 o 3, si són ecològics, amb gallines al terra o en gàbies, no? Si hem aconseguit com a ciutadania demanar una traçabilitat per saber d'on venen els productes que consumim, tot i que encara ens enganyen, com és que no és possible saber d'on ve la informació que consumim? Cada vegada més és molt difícil saber. Per què? El periodisme ha deixat d'enllaçar quan diuen hi ha un estudi que tal. Els mitjans s'han convertit en sitges d'internet que no volen que surtis del seu web i llavors ja no t'enllacen cap a fora. L'hipervincle, com a tal que va ser un dels motors d'internet durant els anys 90 i 2000, aquelles grans empreses cada vegada l'estan tancant més. Des d'Instagram fins fa molt poc ni tampoc es podien posar enllaços, per dir-ho així. Val? I un altre dels temes en referència a la informació és el concepte de canal. Els canals que fem servir, aquestes grans plataformes, estan desdibuixant l'ecosistema clàssic, que és el creador de la informació, el canal, el receptor, aquella teoria de comunicació que estudiàvem al col·le. I ja no sabem què pesa més, si pesa més el productor, la font o el canal. De fet, mirem el Google o mirem la Wikipedia. No mirem les fonts de la Wikipedia ni mirem d'on coi surt el Google. Concebim el canal i el canal és la informació. Llavors, tota la jerarquia s'equalitza i és Twitter el dolent, o és Facebook el dolent, o és Gmail el dolent, quan podrien ser canals per difondre informació bona. En aquest sentit, un altre tema que m'interessa bastant és el tema de l'emoció en relació al fet cognitiu, val? En relació a la informació. La curiositat no és dolenta per ser. La curiositat i l'emoció són sistemes que estan bé per fomentar el voler saber més. Què passa? Internet, aquestes xarxes que hem comentat ara, funcionen com l'efecte aquell de quan hi ha un accident a la carretera que tothom frena per mirar. Saben, se n'aprofiten d'aquell morbo que tenim i l'exploten al màxim. Val? Què passa? Que això dona més clics. Ha perdut el rigor en benefici de l'escàndol. Per què? Perquè som humans. Les xarxes són un mirall dels humans que som. Tots cliquem el vídeo que surt un senyor que es va a fotre una hòstia a la piscina, o el vídeo de Balconi, o el que sigui, ens agradi o no. Es podrien fer servir per d'altres coses? Sí. La llengua es podria fer servir per tenir converses filosòfiques, però la majoria de la informació que compartim és informació mundana. Tot això, un altre dels canvis en referència a la informació que m'agraden és el concepte de cerca activa. Vivim als 90, ens passaven tots, anàvem a la biblioteca, anàvem a buscàvem informació.
Ara tenim una menjadora d'informació. La informació ens arriba via feed. Obres el Twitter, obres l'Instagram, obres el canal que més us agradi i us arriba informació. No seleccionem què volem. Llavors, s'ha perdut l'activisme, jo reclamo l'activisme de la curiositat activa, de mantenir una lluita activa contra els nostres propis gustos, perquè si no, tots tenim aquella bombolla que ens arriba la informació que ens agrada. I ara l'activisme és recuperar aquella curiositat i sortir del filtre, del feed que t'arriba de la informació. I tot això, per acabar ja, i aniré acabant, és demano una ètica informativa. Per què? Perquè si estem determinats tots a nivell tecnològic com consumim informació, s'ha d'aplicar l'ètica a les decisions tecnològiques. És una de les grans demandes que hem de fer com a societat. Que aquestes màquines que fan aquests algoritmes, que no són neutrals pel que els ha decidit una persona, i que els algoritmes en general tendeixen a la convergència i no ens agrada la convergència. Per què? Perquè tendeixen a convergir patrons. És, a tu t'agrada això, però si a ell també li agrada, segurament t'agradarà el mateix. Els humans són molt més complexes i aquests patrons, aquests algoritmes intenten destruir o simplificar la nostra unicitat, el concepte d'individu. Llavors, una de les coses que hem de demanar és lluitar perquè aquest canvi d'escala sigui el més divers possible. Que passem de la societat de la informació i del coneixement i perquè aquesta divergència mostra noves possibilitats fins que estableix nous paradigmes. Yeah.